Ana Lorena és treballadora social i na Marga, integradora social. Totes dues formen equip per tutelar i assistir persones incapacitades mentalment en tot allò que necessitin. Com na Maria, no fictici, que ha vist el cel en l'ajuda que ha rebut. Pues mira, esas dos chicas para mí han sido caídas del cielo, como ángeles. Bueno. Y muchas veces les he dicho que ojalá hubieran sido mis madres. Per arribar a l'ajuda d'Ana Lorena i na Marga, s'ha de fer una primera passa, la valoració. És a dir, qualificar una persona de rebre la incapacitació per part del jutge. És una de les tasques d'una Sílvia, psicòloga. Pot ser que arribi un familiar i mos digui, mira, tenim un fill amb un trastorn X, que hem intentat tot tipus d'intervenció, no hi ha manera, i aleshores se planteja aquesta mesura per protegir-lo. Quan aquesta persona té la capacitat d'autogovern limitada, necessiten una mesura, perquè a Pentura estan prenent decisions, estan fent actuacions que realment poden ser perjudicials per elles mateixes i per terceres persones. Gairebé un milenar de persones reben tutela a les Balears. La darrera paraula, però, la té un jutge o una jutgessa? Informam, assessoram i després valoram. Quan això s'ha enviat a Fiscalia, Fiscalia dona trasllat en el jutjat fa una sèrie de proves i finalment s'emet una sentència d'incapacitació. Les altres passes són posteriors i són jurídiques, econòmiques i socials, d'acompanyament. Fins fa un any, fundacions privades com Demà, en 50 usuaris, o Aldava, se n'encarregaven. El govern va decidir iniciar un servei públic fa un any que ja gestiona 450 dels més de 900 casos. Un dret com és un ordre judicial, que a més també marcada per un ordre judicial, que és tenir una persona tutelada, no podrien dependre només d'una entitat. I per tant era necessari aquest servei públic. L'ajuda tant del servei públic com el que ofereixen les fundacions inclouen aspectes com gestionar el seu dobbers, acompanyar-los al metge o ajudar-los a cercar pis. En Joan Ramon comparteix pis des de fa gairebé un any. El procés no ha estat fàcil, però ara viu de manera independent. Amb l'assessorament del seu referent tutelar resol els entrebancs que sorgeixen. Estic molt content a tots els nivells, a nivell de tutela econòmica, a nivell personal, de cobertura, de la manera que té la Fundació de funcionar. Són molt raonables, no hi ha decisions autoritàries. Vull dir, tenim molt en compte la llibertat de la persona perquè nosaltres puguem aprendre els nostres possibles errors. Referents tutelars com na Marga els ajuden a administrar-se millor econòmicament, a fer la compra o a visitar el metge, una figura molt important per aconseguir que siguin autònoms. I després tot el que és l'àrea més també de formació, oci, temps lliure, però sempre a partir de les necessitats o del que ens plantegen les persones i el que nosaltres veiem que pot ser una millora de la qualitat de vida de cada un d'ells. La Fundació Tutelar Demà va sorgir fa gairebé 10 anys per ajudar les persones que pateixen alguna malaltia mental i un jutge ha dictaminat que sigui l'entitat qui s'encarregui del seu benestar i administrar els seus doblers. Que sigui un procés de coneixement mutu i de generació de confiança, sobretot. No sigui una sorpresa que d'un dia passa a l'altre se troba que hi ha una sentència que li diu que ja perdes control dels seus comptes, dels seus ingressos, o que hi ha algú que li marcarà que pot prendre decisions per ell. Intentem evitar que això no sigui així. Un altre usuari és en Cecilio. Ell viu tot sol, paga una hipoteca i agraeix també l'assessorament que rep per part de la Fundació. L'han ensenyat a encaminar la seva vida. En l'administració se preocupen de que estigui bé, que jo he evolucionat, des que estic amb ells he evolucionat un 100%. El servei d'atenció tutelar de la Fundació està concertat amb la Conselleria de Serveis Socials i disposa també de la col·laboració d'entitats bancàries.